Gràcies, Sergi. Ja és tot? Sí, ja està. Ja ho he donat tot i tal. I fa, t'espero per allò, per lo... T'espero demà, com vulguis. Vale. Demà Demà i tot això, llavors està... Bueno, aquí no hi ha molta cosa, no? Per lo de l'streaming ja m'explicaràs per lo de la... Sí, per l'streaming t'explicaré. Demà t'ho explico. Vale, ok. A migdia o així, quan t'ho veig els temps. Vale, calma. Vale, descansar. Ho porto tot, Vale. Ja demà i el 20, directe i ja... Vale. Vinga, Sergi, nada. Adéu.